És això. El bomber. De bombers n'han sortit pocs. I n'hi ha molts. Aquest és el meu amic, El bomber. que abans ha sortit 2 vegades ja. Ja si tornes a fer. Ja. Si ets capaç de repetir-ho. Un gat, Un gat. però no n'hi ha cap de gat. Vale, doncs me'l quedo, el gat. Però estàs tenint... Tu creus? Hola? Tu creus amb el bomber? Amb el bomber aquest? De 5 fitxes. Oh! Em deixes sense res. Ara tornes... Ja per mi me la jugo. Ui. I si acaba sense cap fitxa no tens premi? També és. No, aquesta opció no hi és? A veure, tu què t'has posat aquí? Un u. I... Amb aquesta que és? Gat, no. No n'hi ha cap encara d'aquests aquí. Ja en tinc. Va, jo vull un gat. Un gat. Un gat. No. No. El teu amic, no? Era de veure. El meu amic Fora bomber. tots. Vinga. Apa, per... Trampós. No. La Lucy. En té 2. El blanc. Les nedadores. Jo en tinc 2. Tu. Ah, no, que és el paleta. La Lucy en té 2, però... No, no, jo tampoc, eh? De fet, jo crec que no tindré res. T'han deixat pelada, eh? Sí, Està molt repartit, eh? Jo no. Veig a tu. No, però com ella que Sí, que es volen esperar. Mira, a l'11 se'l queda ell. I el 3 Silvia.